S'ha vist amb cor d'assenyalar i pronosticar el fracàs a la força més petita d'aquesta cambra, però ha estat incapaç d'entomar cap mea culpa davant la situació d'inestabilitat política que el seu govern minoritari ha causat i que impedeix que el país avanci o prosperi. Infraestructures encallades, pressupostos en punt mort, serveis públics tensionats, augment significatiu dels delictes greus. El seu relat optimista no troba una sola dada contundent a on aferrar-se. Creu que el poble de Catalunya s'acontentarà amb un fals somriure dels seus o amb eslògans mercantils buits promocionats amb diner públic? És el govern de tots, el govern que signa un cordó sanitari contra 120.000 catalans? És el govern de tots, el govern que condona deutes als Mena i deixa en llista d'espera els avis que han de cobrar l'ajut a la dependència? És el govern de tots, el govern que es doblega davant l'extrema esquerra i els seus deliris ideològics per poder anar aprovant decrets llei i qui dia passa empeny legislatura? En comptes del president d'un país, sembleu un comercial. Amb el catàleg de frustracions i promeses incomplertes, piqueu a la porta i somrieu. Entabanar el poble català s'ha convertit en un esport nacional. En d'altres coses no, però en això excel·liu. Tanta destresa tinguéssiu en governar. La meva pregunta és clara i concreta. Convocareu eleccions i tornareu la veu al poble o us fa por fracassar?